És d'un llibre de l'editorial Andana i l'ha escrit Joan Portell i l'ha il·lustrat Sebastià Serra. Un llibre que es titula Vet aquí, una llegenda de Sant Jordi. I és que llegendes de Sant Jordi hi ha de molts tipus, hi ha moltes versions. Algú coneix la llegenda de Sant Jordi? A veure, calça el braç. Algú alguna volta ha escoltat la llegenda de Sant Jordi? Per aquí sí, per aquí també. Per aquí diu, sí, recorda't. La resta no? La resta no coneixeu la llegenda de Sant Jordi? No. Doncs per a qui no la conegueu i per a qui sí la coneixeu, aquí us presente una nova versió. Una llegenda de Sant Jordi. Estaven en la platja. En la platja estava jugant Jordina. Jordina tenia un cubell per a fer castells d'arena, castells de sorra, castells d'arena. I allà estava Jordina jugant a fer castells. Mira, ja quasi ho tinc plenet. A veure, vaig a fer un castell. Importantíssim, donar-li els copets. Crec que ara sí. S'ha desfet. I allí estava Jordina jugant a fer castells en la platja. Quan de sobte va veure un xiquet. Un xiquet anomenat Ahmed. Ahmed portava una nina. Una nina... Una nina en la que estava jugant i estava aguardant i estava, la veritat que estava un poquet decaigut i trist.